Hola, Tomàtic, em dic Jordi. Soc el número de Super 342470 i m'agradaria veure el Ferrari més bonic de tots. Adeu, Tomàtic, i gràcies. Super! Aquests Ferraris volien anar d'incògnit, però els he enxampat tots reunits davant d'un hotel. De l'ensurt s'han quedat així de garratipats. Els Ferraris són uns cotxes tan famosos que no passen desapercebuts. Per això la gent sempre els reconeix. Sobretot aquest, que és el més famós de tots. És el Ferrari P4 i val molts i molts diners i pot anar a molts i molts quilòmetres per hora. N'hi ha de tan creguts que no els fa res exhibir-se davant de tothom. En canvi, aquest altre és un tímid. Mira, ha tingut un atac de vergonya i toca el 2. Ei, que només volíem saludar-te.